Punto número 16. Intervención. Dar cuenta del periodo medio de pago a los proveedores correspondiente al segundo trimestre de 2023. Ricardo, no tens la paraula breument, per favor, mos expliques. En aquest segon trimestre s'ha pagat, les factures que s'han pagat, s'han pagat per un import de 65.000 euros a 50 dies i pendent són 320.000 euros a 40 dies. Per tant, són 47 dies. Bé, no complim en el temps mitjà de pagament. Sí que dir-vos que comencem a estar en la senda correcta, però encara... Sí que dir-vos que estem en la senda correcta, però encara no ens hem posat al dia. Jo espero que en el tercer trimestre, que s'acaba demà, pues els números siguin millors i estiguin ja en la senda. Ho vaig dir en les comissions, a mi el que m'agradaria és tornar als números d'abans de l'atac informàtic, que perquè vos feu una idea, es pagava... El segon trimestre es va pagar a 25 dies i el que quedava pendent de pagar quedava a 45. I vam acabar l'any pagant a 13 dies i el que quedava pendent de pagar feia 9 dies que havia entrat en l'Ajuntament. Això és la idea, en això estem treballant, s'han pres algunes mesures, jo crec que estan funcionant i bueno, els resultats, fins que no les tinguem, no podrem saber. Molt bé, gràcies. De nou, alguna pregunta o intervenció sobre el punt? El donem per informat i continuem.